Hola, soc Beatriz Díaz, professora del Departament de Fisioteràpia, i vaig a presentar el vídeo Valoració articular del turmell i el peu. L'objectiu d'aquest vídeo és demostrar la realització de la valoració articular del turmell i el peu en els tres plans de l'espai. Per aconseguir aquest objectiu, el vídeo es divideix en les parts següents. Un breu record anatòmic de l'articulació del turmell i de les articulacions del peu, una explicació de la metodologia de realització de la valoració del turmell i el peu i una demostració pràctica de la goniometria dels moviments del turmell i el peu. El peu està format per 26 ossos i 31 articulacions. No obstant això, des d'un punt de vista funcional, les articulacions més representatives són l'articulació tibioperoneoastragalina, l'articulació subastragalina, formada pels ossos astragal i calcani, l'articulació mediotarsiana o articulació de Chopard, formada pel cuboide, escafoide i cuneiformes, i l'articulació tarsometatarsiana o articulació de Lisfranc, formada pels tres cuneiformes, el cuboide i els metatarsians. Com a resultat de l'actuació simultània d'aquests grups articulars, es produeixen els moviments del turmell i del peu. Aquests moviments es realitzen en els tres eixos i plans de l'espai i són flexió i extensió, abducció i adducció, i pronació i supinació. Per a realitzar la valoració de l'articulació del turmell i el peu, amb el goniòmetre, s'utilitzarà la metodologia següent. La zona que cal valorar estarà al descobert. El subjecte es col·locarà en la posició inicial preferent. Abans de valorar, explicarem al subjecte el moviment que ha de realitzar i evitarem substitucions. Per exemple, en alguns casos caldrà fixar la cama. La mobilitat activa i la passiva seran valorades. El braç mòbil del goniòmetre es col·locarà sobre el segment mòbil de l'articulació. I el goniòmetre es col·locarà sobre la cara externa o anterior de l'articulació. A continuació, es mostra la valoració amb un goniòmetre universal. Començarem pels moviments de flexió dorsal i flexió plantar. El subjecte es col·locarà en sedestació, de manera que el peu no arribi al sòl. L'eix del goniòmetre se situarà en el centre del maleolo lateral. El braç fix es col·locarà alineat sobre l'eix longitudinal del peroné i el braç mòbil se situarà alineat sobre l'eix longitudinal del cinquè metatarsià. Per a valorar la flexió dorsal, demanarem al subjecte que acosti el dors del peu a la cara anterior de la cama i realitzarem el mesurament en arribar a la màxima amplitud. Aquest moviment té una amplitud entre 20 i 30 graus. En el cas de la flexió plantar, el subjecte allunyarà el dors del peu de la cara anterior de la cama, mentre que el peu tendeix a situar-se en la prolongació d'aquesta. Aquest moviment té una amplitud entre 30 i 50 graus. A continuació, en la valoració dels moviments d'abducció i adducció, el subjecte ha de ser en sedestació amb flexió de maluc, genoll i turmell a 90 graus. L'eix del goniòmetre se situarà en la gola tibioperoneoastragalina. El braç fix es col·locarà paral·lel a la línia mitjana de la tíbia. El braç mòbil es situarà alineat sobre l'eix del segon dit. En la valoració de l'adducció, el subjecte dirigirà la punta del peu cap a dins, cap a l'eix del cos. Quan arribi a la màxima adducció, realitzarem la mesura. En la valoració de l'abducció, el subjecte dirigirà la punta del peu cap a fora i s'allunyarà de l'eix del cos. Quan arribi a la posició extrema, realitzarem la mesura. L'amplitud total dels moviments d'adducció i adducció és de 35-45 graus. El subjecte romandrà a la mateixa posició per a valorar els moviments de supinació i pronació. En aquest cas, l'eix del goniòmetre se situarà en la punta del primer dit per a la pronació i en la punta del cinquè dit per a la supinació.
El braç fix es col·locarà paral·lel al sol. El braç mòbil se situarà en la línia imaginària que uneix la punta dels dits. Per a la pronació, el subjecte girarà el peu cap a fora. Aquest moviment té una amplitud de 25-30 graus. En la valoració del moviment de supinació, demanarem al subjecte que giri el peu cap a dins. Aquest moviment té una amplitud de 52 graus. En finalitzar aquest vídeo, l'estudiant serà capaç de realitzar, respecte a la valoració articular del turmell i el peu, una clara explicació del procés de valoració articular, una adequada col·locació del pacient i del goniòmetre i un correcte registre del mesurament. Aquesta és la bibliografia recomanada per a l'estudi d'aquest tema. Moltes gràcies per la vostra atenció.